Senyores, benvingudes un mes més al Clima Astral de la Lluna a la Pruna. Soc la Núria Viladomat, la vostra astròloga de confiança, i us dono la benvinguda a aquest podcast mensual que faig cada mes per parlar de la disposició planetària que hi haurà al llarg de les 4 properes setmanes. Plena temporada de cranc ja, anem agafant ritme per anar cap a la temporada de Leo, la temporada on el sol està més alt, la temporada on l'astre rei agafa el regnat de tot el territori. Parlarem de com serà aquesta entrada del sol en la temporada de Lleó. Parlarem també d'un mes on dos altres planetes personals es posaran en retrogradació, en aquest cas Mercuri. Tindrem la tercera retrogradació de Mercuri, em sembla, no, la segona retrogradació de Mercuri de l'any. I després també Saturn començarà la seva retrogradació des d'Àries. Parlarem de tots aquests moviments, de com us poden afectar, quin tipus de repte evolutiu ens proposen, i també parlarem de moltes altres coses, com per exemple doncs, l'entrada de Venus a Virgo. Parlarem també d'una conjunció que hi haurà el dia 4 de juliol de Mart a Morà, ben en curves. Parlarem de l'arrencada directa de Mercuri, que serà aquest mateix mes també, el dia 24. Perdoneu que abans he dit que aquest mes Mercuri es posa retrògrad, però en realitat s'ha posat retrògrad el dia 29 de juny, és a dir, vam arrencar el mes amb Mercuri retrògrad i el dia 24 es posarà directe. I finalment també parlarem de les dues llunacions que tindrem en aquest mes. La primera serà encara en temporada de cranc, serà una lluna nova, per tant tindrem una lluna nova a cranc, i la segona, que serà una lluna plena a Aquari el dia 29, amb conjunció amb Júpiter, que pinta que serà una llunació intensa, que després ja us explicaré. Molt bé, doncs, dit tot això, ja podem començar amb el clima astral d'aquest juliol de 2026. Doncs comencem aquest mes de juliol amb una conjunció. Normalment jo parlo d'ingressos planetaris, però aquesta conjunció em sembla especialment important perquè Mart entrarà a Bessons a finals del mes de juny, i el dia 4 es trobarà amb Urà. Farà una conjunció. Sabeu que Urà fa relativament poquet que ha entrat de manera definitiva, tot just fa un mes i mig, potser, que ha entrat de manera definitiva, perdoneu, fa un parell de mesos, ha entrat de manera definitiva a Bessons. Aquesta combinació és una combinació especialment explosiva. Aquí el que tenim és que Mart, que entre altres coses representa l'acció o com es desplega aquesta energia vital que ens fa avançar per la vida, fa conjunció amb Urà. Per tant, de cop es veu insuflat de tota una quantitat d'energia creativa que fa que aquest moviment s'ompli de novetat, s'ompli de gir de guió, s'ompli de nous camins per recórrer que no havíem pensat abans. És com si de cop poguéssim agafar un moviment més erràtic, un moviment que porta fins i tot una pàtina més de risc, i sobretot un moviment que porta una pàtina d'imprevisibilitat. Girs de guió al voltant del dia 4 d'aquest mes de juliol venen provocats segurament per aquesta conjunció de Mart amb Urà a Bessons. Per tant, és important que entenguem que aquests girs de guió portaran el to de Bessons, portaran, per tant, un to lleuger, portaran un to de mutabilitat, portaran un to ràpid, i portaran també segurament potser un to social, és a dir, potser seran girs de guió que impliquen a moltes altres persones, o seran girs de guió que impliquen que accedim de cop, que ens enfoquem a algun nou coneixement que és disruptiu en el sentit uranià, o sigui, algun tipus de coneixement que està posant en qüestió el que és l'autoritat del coneixement, de l'status quo, no? Potser algun tipus de coneixement que és més provocador, o fins i tot en algun moment donat pot ser que aquest moviment de Mart el que faci és arrencar-nos i portar-nos en algun espai on s'incrementa la velocitat que tenim de generar contacte. Recordeu que l'energia de Bessons és una energia que el que fa és connectar. El que és l'aire connecta, però en el cas de Bessons és el primer signe d'aire, per tant és potser el signe on és més evident, o on aquesta capacitat de connectar que té l'aire es presenta de manera més simple i més clara, per dir-ho així. Llavors, s'accelerarà l'activitat mental amb aquesta conjunció, s'accelerarà també naturalment la dispersió, però a nivell d'oportunitat s'accelerarà les opcions que tenim, com us deia abans, doncs, de connectar noves narratives dins del nostre cap i, naturalment, també connectar amb noves persones. No perdem mai aquesta dimensió que té l'aire, que està vinculada amb la socialització.
Però, a part d'aquest dia 4, el que m'interessa és anar a parlar d'un altre moviment que hi haurà, i ho lligo amb un curs que farem ara aquest mes de juliol superinteressant, que és que el dia 7 Neptú començarà la seva retrogradació des del grau 4,25 d'Àries. Recordeu que els planetes transpersonals estan retrogradant pràcticament la meitat de l'any, per tant, estem a mes de juliol, Neptú comença la seva retrogradació al grau 4 d'Àries i anirà fent marxa enrere fins el 12 de desembre, o sigui, tindrem tota la resta de l'any Neptú retrogradant, que es posarà directe des del grau 1. Com veieu, durant mig any, Neptú tot just recorrerà 3 graus i poquet del signe d'Àries. Per això, quan hi ha trànsits de transpersonals, parlem de que són moviments tan i tan importants, perquè durant molts i molts mesos, algun punt concret de la nostra carta, imagineu-vos que teniu planetes en aquesta franja d'Àries i Neptú, comença a estimular-los, són planetes que durant molt temps es veuran interpel·lats, qüestionats i empesos al canvi des de l'energia de Neptú. Són planetes que voldran guanyar en sensibilitat. Tot això aplica naturalment als planetes que estan en aquests primers 4-5 graus d'Àries, però també de tots els signes cardinals, per tant, aquests 4 o 5 graus primers de Cranc, de Balança i de Capricorn, també. Totes aquestes persones ara esteu tenint aquests trànsits de Neptú, ja sigui per conjunció, oposició o quadratura. Parlo d'aquests especialment i no al principi dels signes de foc, perquè ho rebreu en forma de trígon. Ja sabeu que és més fàcil acceptar els reptes dels trànsits quan venen en forma de trígon, i si no ho sabeu, no passa res, perquè ho podeu aprendre a partir del mes de setembre, que comencem un curs que serà més llarg de l'habitual, serà un curs que durarà 4 sessions, per tant durarà, em sembla que uns 3 mesos i mig aproximadament, on explicarem com interpretem els trànsits. Un trànsit com aquest que ens proposa Neptú a Àries és un trànsit importantíssim. Els trànsits de planetes transpersonals venen, senyores, a desestructurar el que és la definició de l'ego, de la nostra personalitat, tot allò que hem associat amb el que som. A la pregunta de jo com soc, a aquesta pregunta, el que respon a aquesta pregunta és l'estructura egoica conscient, que és el que els planetes transpersonals s'encarreguen de dissoldre. I per què tenen aquest objectiu? Els trànsits transpersonals són especialment evidents perquè el que fan és intentar alliberar les inèrcies psíquiques respecte a algun planeta que és el que rep el trànsit o l'estímul d'aquest planeta transpersonal. En el cas de Neptú, totes les persones que tingueu aquesta energia de planetes en aquests primers graus de signes cardinals, el que fareu és no només guanyar sensibilitat, això és un procés que ja fa temps que ve sent, En aquest moment Neptú es posa en retrogradació, que vol dir que passareu per una segona fase del procés que ja heu començat i que va començar amb el primer toc que va tenir aquest Neptú amb els vostres planetes. Cap a on pot anar aquest procés? Pot ser que quan hi va haver el primer toc, el que hagueu notat és el que es nota habitualment amb els trànsits de Neptú, que és un moment en què entreu en confusió respecte a la manera de fer anar aquell planeta. Sempre havia estat clar, per exemple, imagineu-vos que és Venus. Sempre havíeu tingut molt clar que us agradava, sempre havíeu tingut molt clar com estimar, sempre havíeu tingut molt clar els vostres valors. I de cop, quan Neptú va fer aquest primer toc des d'Àries, hi ha alguna cosa que comença a ser més confusa. Alhora, hi ha alguna cosa on comenceu a estar més afectades per tots els temes que fan referència a Venus, perquè Neptú el que fa és pujar la nostra capacitat de receptivitat i de vibrar ecoicament amb l'entorn respecte al planeta que toca. Per tant, els assumptes d'amor de cop es tornen alguna cosa on se sent tot amb molta més intensitat, amb molta més profunditat, però a la vegada, com us deia, en aquesta primera fase segurament amb més confusió. Keep calm. En aquest curs de trànsits, una de les coses que parlarem serà de quines són les diferents fases per les que passem quan un planeta transpersonal ens toca i quin és l'estil de cada un d'aquests planetes transpersonals, perquè Plutó, Urà i Neptú tenen cadascú el seu estil. En aquest cas, i respecte a Neptú, l'estil primer de Neptú és estovar, igual que passa quan submergim alguna cosa en l'aigua, que la forma o l'estructura d'aquesta cosa submergida comença a estovar-se. Quin és l'objectiu d'aquesta estovamenta? Doncs agafar més plasticitat, més porositat i més receptivitat. Volem que allò es torni tou. Per què? Perquè puguem generar una nova inèrcia, perquè puguem ampliar
la consciència o la manera que tenim d'entendre i fer anar aquell planeta que està tocant aquell transpersonal. Els trànsits, senyores, són moments d'ampliació de la consciència, de parts nostres que tenim, que fins ara només les fèiem servir així i a partir d'aquest moment es fan més grosses i les comencem a fer servir d'una altra manera. Per tant, el dia 7, Neptú comença a retrogradar i d'aquesta retrogradació espero que quan comenceu a veure com entra en joc aquesta segona fase de Neptú, que és un moment on tenim la sensació que les coses es dissolen, o sigui, ja el que ha començat sent confós, ara tenim la sensació que se'ns comença a escapar dels dits i que cada vegada té menys consistència i cada vegada tenim menys control sobre allò, començareu segurament aquesta segona fase que durarà des d'ara com a mínim fins a final d'any segur que és tot el moment tot el temps que Neptú estarà retrogradant. I d'aquesta retrogradació de Neptú, senyores, d'aquest moment inspirat que viureu moltes de vosaltres i augment de sensibilitat, passem al dia 9 que Venus entrarà a Virgo. I de la retrogradació de Neptú passem a l'entrada de Venus a Virgo. No us he comentat abans, no us he donat la data. Aquest curs de trànsits, que serà, com us comentava, un curs llarg, durarà des del 26 de setembre, són 3 dissabtes, 26 de setembre, 24 d'octubre i 14 de novembre, amb uns apunts molt extensos que us donarem, on ho tindreu tot escrit. Si voleu més informació sobre aquest curs, només cal que entreu a la nostra pàgina web, a la pestanya on hi diu Formació Astrobreus. Allà trobareu tota la informació d'aquest curs de trànsits, aquest mòdul, que serà online, en català, com sempre, i que si teniu qualsevol dubte també ens podeu escriure per les xarxes. Quan Venus entra a Virgo, que és el que passarà el dia 9, Afrodita entra en el meravellós món de lo concret, entra en un signe de terra, venim d'un signe de foc. Recordeu que aquest pas de foc a terra és sempre el pas del que és la dimensió de connexió amb la individualitat. En cada signe de foc hi ha un naixement de consciència respecte a una dimensió de la individualitat i en cada signe de terra és la fase següent on aquesta espurna de vitalitat i d'individualitat que ha nascut en la fase de foc comença a haver d'agafar forma al món. Com és aquest pas de Lleó a Verge, que és aquest pas que ha fet Leo? Des de la dimensió de Leo, amb Venus a Leo, el que hem descobert és el valor d'aquesta individualitat, el valor d'aquesta especialitat, d'allò que ens fa diferents, genuïns, sempre parlem de les mateixes característiques a Lleó, aquesta ja en parlarem més endavant en aquest podcast perquè el Sol entrarà a Lleó, però quan Venus entra a Virgo és el moment en què tots aquests talents, recordeu que Venus va relacionat amb les gràcies, allò que se m'ha donat que se'm dona de manera facilitada. On tenim a Venus aquell tipus de qualitat, els planetes tocats per Venus i fins i tot el signe on tenim a Venus, són característiques, qualitats que despleguem amb una gràcia, senyores. Per què enamora Venus? Perquè està fet amb tanta... Sí, amb tant d'art, aquesta és la paraula, està fet amb tant d'art tot el que surt de Venus que és molt difícil no mirar-s'ho. Quan Venus entra a Virgo, què és el que fem a Mart? Fem a Mart el procés de depuració. Hem tingut un moment al Lleó on hem descobert aquesta singularitat i on hem connectat amb la llum d'aquesta singularitat, amb la sensació de divinitat, amb la sensació de lo que jo sóc està perfecte com és, no s'ha de tocar res. Jo sóc, recordeu que sempre fem aquesta imatge del nen diví, no? Amb Lleó, el que jo sóc és diví, per tant, està tot bé amb això que jo sóc. Ara bé, després de connectar amb aquesta alegria i la individualitat, entrem en una altra fase, que és en la necessitat de posar aquesta individualitat al servei. Per tant, quan Venus entra a Virgo, és el moment en què perfeccionar-nos, senyores, perfeccionar tots els talents que tenim, perfeccionar-los a més en gràcia, fer tot aquest procés és algo que ve més de gust, és algo que ve facilitat per precisament aquest patró astral que tindrem a partir del dia 9 de juliol i fins a principis d'agost. Molt important, Venus entra a Virgo, la manera en com ens obrim a la vida és una manera molt més filtrada. Venus a Virgo, senyores, ens connecta amb la virginitat, ens connecta amb un tipus de feminitat que guarda dins seu alguna cosa de valor que no vol ser penetrada per la vida, no vol ser interferida per la vida.
Què vull dir amb això? Hi ha alguna cosa en l'energia de Virgo que conté en estat germinal el signe anterior, que és Lleó. Llavors, com hi ha una dimensió de nosaltres que és absolutament divina i perfecta, tal i com és, i que és en el moment de treure-la cap en fora, que nosaltres hem de començar a entrar en la dinàmica de perfeccionament. Però hem d'entendre tota l'estona que aquells talents que tenim conserven alguna cosa que és pura. Això és molt important. L'altre dia fèiem en el mòdul que vam fer d'eix de polaritats de signes amb les alumnes, parlàvem de la polaritat de Verge Peixos. Quin tipus d'informació ens porta? Verge és el contenidor, senyores. De què és el contenidor? És el contenidor de la inspiració que ve de l'energia de peixos. És el contenidor que donarà forma a la intenció divina. Recordem que peixos, el seu regent és Júpiter, i en Júpiter sempre hi ha aquesta sensació de connexió amb lo vocacional, el que és de propòsit, la direcció, no? També una mica Júpiter té reminiscències amb el que representa el Sol. Llavors, en aquest sentit, quan estem en la fase de Virgo, el que estem fent és donar forma a la inspiració divina, però ha de ser una forma pura. Què vol dir? No podem afegir més del que és estrictament necessari. Per què? Perquè allò que ve de Déu ja és pur en si mateix, ja és perfecte en si mateix. Aquesta dinàmica de Virgo, de menos és más, aquest tipus de senzillesa o d'estètica mínima que té Virgo, neix precisament d'aquesta consciència, de que les coses com menys siguin tocades millor. Com menys siguin tocades, entenent que aquesta dinàmica de perfecció de Verge, Verge entén que hi ha alguna en el que ja és, que és diví i que per tant ja és perfecte. Que per tant la intervenció que hem de fer aquí ha de ser l'estrictament necessària per aconseguir que allò que és diví agafi forma terrenal. És un signe de terra. Llavors, hem de pensar en l'època de Virgo, hem de pensar en l'època de Venus a Virgo, quines coses necessiten ser perfeccionades, no des d'un ideal humà, sinó des d'entendre que hi ha alguna cosa amb el que és orgànic i natural, amb el que la vida ens ha donat, que és el mateix que dim, el que Déu ens ha donat, que ja és perfecte. Per tant, el que volem simplement és optimitzar encara més algo que ja és perfecte, intervenint el mínim possible. Vale? Simplement volem, com sempre des de l'energia de Verge, que allò passi a ser alguna cosa al servei d'algo que està més enllà de mi. Això és el que faig quan entro en la fase de Virgo des de Leo. Jo tinc tots aquests talents, és com si Virgo li digués a Leo, molt bé, tots aquests són els teus talents. Ara, aquests talents els has de posar al servei d'alguna cosa. Per què? Perquè aquests talents se t'han donat no pel teu gaudi exclusivament, se t'han donat perquè els posis, primer perquè els perfeccionis, els hi prestis atenció i agafis una actitud d'humilitat respecte a aquests talents. Aquest és el pas de Virgo a Lleó, i perquè entenguis que aquests talents no estan només al servei de l'aplaudiment cap a tu, de mira quants talents té la Núria, sinó que aquests talents estan al servei del món. O sigui, sempre dic el mateix i ho tornaré a dir, i després ho repassarem quan parlem de l'entrada del Sol a Leo, però no menys tingueu el fet de no mostrar el que sou al món, de no expressar tot el que sou al món. Això és un atemptat no només cap a la vostra individualitat, és un sacrilegi cap a tot el que se us ha donat. I és una falta d'energia de Virgo que el que vol és que connecteu amb agraïment i humilitat, i aquí amb les alumnes parlàvem d'aquesta imatge de la Verge Maria i de l'Anunciació, no? De com el diàleg que té la Verge Maria amb l'arcàngel Gabriel en el moment de l'Anunciació, i que li diu que està embarassada del fill de Déu, fixeu-vos, sense ser penetrada. Això és que hi ha una inspiració en nosaltres que ja ve de sèrie, no? Que no ve de fora, sinó que ve de la nostra part divina, i com ella assumeix aquest rol amb humilitat. No? Jo seré contenidor d'aquesta intenció divina. Doncs això mateix, senyores, és el que volem en la fase de Virgo, i és el que ara que Venus passarà per Virgo, és un moment de connectar amb tota aquesta necessitat de perfeccionar determinats talents que tenim, i també d'obrir-nos al món des d'aquesta humilitat de veure què és el que necessita ser polit. Dit això, passem al dia 14, que tenim la lluna nova a cranc. I de l'entrada de Venus a Virgo, de l'entrada
tota aquesta energia de perfeccionament, d'ordenació interna feta amb tant d'art, passem al dia 14, que tindrem una lluna nova a Cranc, concretament al grau 21,58, per tant, pràcticament grau 22. Totes les persones que tingueu planetes al voltant del grau 22, tant de Cranc com de Capricorn, aquesta llunació us afectarà especialment i us proposo que aneu a mirar quina casa astrològica cau aquesta energia, perquè en aquesta casa astrològica notareu alguna cosa que arrenca, alguna cosa que s'insemina i alguna cosa que comença a tenir una forma de direcció. Per què ho acabo de dir d'aquesta manera? És molt important, sovint quan parlem de llunes noves, sempre ens connectem amb aquesta capacitat d'alguna llavoreta que comença a sortir. En realitat, la fase de la lluna nova, senyores, és exageradament inconscient. Què vull dir? És un moment en què la lluna no té llum. Això és un símbol de que hi ha alguna cosa que està passant, però que encara no som capaces de veure. Per això parlo d'un impuls. Per tant, quan parlem d'alguna cosa que se senta, que s'asseu o que agafa forma durant una lluna nova, sovint no ho podem veure. I això és important. Per això jo us proposo que al voltant de les llunes noves el que feu és escriure les coses que us van passant i sobretot escriure coses que van més a nivell d'una idea que de cop teniu, que pot ser algo que sembla inofensiu o irrellevant, però que de cop a mesura que va passant el temps i sobretot en el moment en què tenim la lluna plena, en aquest cas tenim una lluna nova cranc, la lluna plena cranc serà en època de Capricorn, per tant, a partir del 20 i pico de desembre d'aquest any fins al 20 i pico de gener del 2027, allà alguna cosa culminarà que ha començat precisament ara, en aquesta fase de lluna nova, però que potser no podrem notar. En qualsevol cas, presteu especialment atenció, perquè es tracta d'una lluna nova cranc, presteu especialment atenció a tots aquests gestos que estan connectats amb la capacitat de generar sensació de pertinença, la capacitat de connectar amb el vostre món emocional intern, amb allò que és privat, amb els processos de digestió que esteu fent, amb el grau de vulnerabilitat amb el que connecteu amb la vida, amb la necessitat dels altres, amb la necessitat d'entrar en dinàmiques simbiòtiques amb els altres. Tot això forma part de l'energia de cranc. I segurament, al voltant d'aquest 14 de juliol, notarem la necessitat de començar alguna cosa en pro de protegir tot això que hem dit ara. Potser ens apareix la idea, o sigui, potser de cop augmentem la capacitat de notar com ens afecten les coses i potser de cop notem que tenim determinades necessitats connectades amb vulnerabilitats al voltant de l'àrea de la vida on hi ha aquesta lluna nova. Augmenta, sempre qualsevol llunació en signes d'aigua, augmenta la capacitat de registre respecte a aquest món interior. Per tant, estigueu atentes a què se us mou per dins, no espereu veure-ho tot clar des de ja, des del primer moment, però sí que us vull avisar que aquesta llunació ve amb una quadratura amb Saturn des d'Àries. Què vol dir això? Que segurament aquesta detecció de vulnerabilitats i això que ha de començar porta la necessitat implícita de comprometre'ns i fer-nos responsables de fer algun pas en la direcció de protegir allò. Per què pot generar un repte Saturn en aquest sentit? Perquè, primer, ens podem notar limitades, podem notar que tenim molta por de connectar amb aquesta vulnerabilitat que ens proposa Cranc, però Saturn ens està avisant precisament que és imprescindible que fem això. I és més, és un Saturn que ve d'Àries, per tant, és imprescindible que connectem amb aquesta vulnerabilitat des de la valentia. Aquesta és la dimensió que ens proposa aquest Saturn Àries. Per tant, fer-nos responsables de les nostres emocions, fer-nos responsables de les nostres memòries infantils, tot el que és a cranc, activa la nostra pròpia lluna natal, per tant, activa les nostres memòries de la infància, tot allò que hem relacionat amb la seguretat, tot allò que hem convertit en automatisme protectiu. Totes aquestes respostes estan allotjades a cranc, per tant, una lluna nova cranc també és un moment de posar fil i agulla al fet de fer-nos responsables d'aquests infantilismes i des d'un Saturn Àries segurament passarà alguna cosa on ens sentirem limitats o potser voldrem jugar amb la vida des de, sisplau, cobriu-me aquestes necessitats infantils que tinc, estarem esperant això i la vida ens frustrarà amb aquest Saturn el fet de que puguem responsabilitzar l'entorn, de donar-nos
o sigui, que puguem responsabilitzar l'entorn de maternar-nos. Llavors, això és el que heu d'estar molt atentes. L'energia de cranc és una energia de maternar i quan està madura nosaltres ens automaternem. Llavors, amb aquest Saturn-Àries quadrat a cranc, alguna cosa passarà on potser estem veient que estem pretenent que el món exterior ens materni. I aquí Saturn està dient, no, tu et fas responsable d'això que està passant, d'això que t'està passant, et fas responsable de generar un entorn protectiu i segur per tu, et fas responsable de ser la teva pròpia mare, no la que hem tingut, sinó la nostra mare ideal, de convertir-me en la meva mare ideal i sostenir-me emocionalment, cuidar-me o d'aquesta mateixa manera sostenir i cuidar els meus, els que formen part del meu nucli més immediat. Això també pot voler dir aquesta lluna nova cranc amb Saturn. En qualsevol cas, és un gest de responsabilitat, i és un gest de compromís, senyores, amb vosaltres mateixes, amb la vostra necessitat de seguretat i de protecció. I, insisteixo, amb Saturn a Àries, atrevint-vos a fer algun gest que per l'energia de cranc pots tenir la sensació de risc, però que implica sí o sí valentia. L'única manera de transcendir a cranc és a través, entre altres coses, de l'energia d'Àries, que es dibuixa una quadratura claríssima en el zodíac i que és imprescindible que introjectem per poder passar a la següent fase, que és la de Leo, que és la de tall del cordó umbilical per arribar a aquest procés d'individuació. Senyores, espero que tingueu una bona lluna nova. I d'aquesta lluna nova cranc el dia 14 saltem al dia 22 i inaugurem la temporada de Lleó, senyores. Inaugurem la temporada de Lleó, una temporada que es presenta intensa, intensita. Per què? Per moltes coses. La primera és perquè aquesta temporada de Lleó és la que anticipa ja l'entrada dels nodes a l'eix Lleó-Aquari. També recordeu que serà una temporada de Lleó on abraçarem un eclipsi que serà meteòric, ja en parlarem de cara al clima astral d'agost, és un dels esdeveniments astronòmics del segle, no tornarem a veure un eclipsi com aquest, tot això serà el 12 d'agost i ja en parlarem en el clima astral d'agost, però és una temporada de Leo que comença forta perquè només entrar a Leo, fixeu-vos que aquest any cada vegada que un planeta ha entrat a Leo, ja en vam parlar quan Venus va entrar a Leo, cada vegada que un planeta ha entrat a Leo, el que primer es troba és una oposició amb què? Amb Plutó, des de l'altre costat. Plutó està als primers graus d'Aquari. Per tant, és una temporada de Leo aquest any, aquest any i les properes, que Plutó estarà durant 20 anys a Aquari, però sobretot aquest any, que just és quan fa relativament poquet que ha entrat, en termes astrològics, quan el Sol entri a Lleó i dibuixi aquesta tensió en Plutó, serà una temporada de Lleó on s'estarà posant en qüestió tota l'estona la dimensió més fosca de Lleó. Com és la dimensió més fosca? L'ombra. Quina és l'ombra de Lleó? Doncs precisament l'ombra de la centralitat desmarxada, senyores, la centralitat fora de to, la centralitat, o sigui, les ganes d'ocupar un espai de centralitat sense tenir res de valor per oferir. Aquesta connexió amb el nen diví que el que fa és marcar una jerarquia amb l'entorn, però una jerarquia d'arrogància, el fet de pensar-se que la vida i l'entorn i els altres estan al meu servei perquè jo sóc especial, únic, esplèndid i meravellós. Aquest tipus d'al·lucinacions lleonines, com que jo sóc el nen diví, tinc dret a que tothom estigui per mi, tinc dret a que tothom em miri, aquests atacs d'ego o d'egocentrisme tan típics de Lleó i també molt connectat amb el fet de que l'energia de Lleó pura, la que realment genera carisma i ens connecta amb aquesta idoneïtat divina, és una experiència interna. Lleó busca generar ressonància en fora, però no busca que aquesta ressonància li confirmi el valor i la idoneïtat. El que busca simplement és generar un impacte. Això és algo per això propi de tots els signes de foc. En aquest cas, Lleó busca generar un impacte des de mostrar aquesta genuïtat. Fixeu-vos això que sóc. Fixeu-vos això que sóc, fixeu-vos tot això que se m'ha donat i com això, el que rep l'altra gent quan està fent des de l'honestat i la individualitat, és la connexió amb Déu. En quin sentit? La connexió amb la vida. Quan algú té molta energia de Leo ben posada, el que hi ha és un charming increïble. Costa molt no mirar aquella persona i costa molt no connectar
amb la vida, amb l'alegria d'estar viu quan veiem aquella persona en plena fase d'autoexpressió. Llavors, en Plutó, a l'altre costat, aquí el que es posarà en escac és precisament aquesta energia. Es posarà en escac el com de capaços som d'oferir en fora no la imatge del que sabem que l'altre vol rebre, sinó la imatge del que verdaderament som. I aquí insuflo una altra cosa, senyores, perquè aquesta oposició que generarà el Sol a Leo en Plutó Aquari encara tindrà un altre aspecte amb el que finalment es dibuixarà una T quadrada, que és un triangle amb tots els catets de color vermell, perquè Quiró estarà a Taure ja haurà entrat a Taure. Per tant, tindrem una T quadrada en signes fixos. Què vol dir això? Quan els planetes estan dibuixant aspectes tensos entre ells des de signes fixos, és potser de les combinacions més complexes. Per què? Si una T quadrada o qualsevol aspecte de tensió el que vol és marge d'adaptabilitat perquè puguem acoplar-nos amb aquesta fricció que notem amb el planeta que està a l'altre costat d'aquest aspecte, quan aquests planetes estan en signes fixos el que ens trobem és una resistència, una tossuderia a canviar de posició. Us heu d'imaginar com si tots aquests planetes fossin persones que estan en diàleg, us heu d'imaginar cadascú assegut en la seva postura i que no hi ha manera de treure'ls d'allà. L'energia fixa no està feta per canviar, l'energia fixa està feta per sostenir cada una d'aquestes energies des del seu propi element, doncs des de l'aigua en el cas d'Escorpió, des del foc en el cas de Lleó, des de l'aire en el cas d'Aquari, des de terra en el cas de Taure, però no estan fetes pel canvi. Per tant, els aspectes tensos dins de signes dins de planetes que estan en signes fixes, el que estan és marcant molta dificultat per acoplar. Llavors, molta dificultat per acoplar, per un costat, l'acceptació de la pròpia ombra, veure de cara quina part meva de manera hipòcrita estic volent ensenyar perquè els altres m'aplaudeixin, això per un costat, i després, amb la inclusió de Quiró, abraçar la imperfecció, senyores, abraçar tot allò en mi que no vull ensenyar perquè està estigmatitzat. Entendre que en lo imperfecte hi ha divinitat, també. Aquesta part, Lleó està còmode ensenyant el que és més lluminós, però no vol ensenyar aquelles parts que el fan sentir incòmode, aquelles parts que poden ser susceptibles de judici, aquelles parts que creu que no rebran aquesta acollida o aquest aplaudiment. Llavors, en aquest sentit, és un gran moment, sobretot al voltant del dia 22, per connectar amb tot això, senyores. Sí, tots som imperfectes, sí, tots tenim un marge de foscor, però és que la foscor és part d'on traiem la informació de la identitat. La foscor no és res més, l'ombra, quan parlem de l'ombra tan sovint, no és res més que les nostres parts que en un moment donat vam decidir que no podien formar part de la construcció de la personalitat, que no podien estar en l'espai amb el que ens identifiquem, perquè hi havia alguna vergonyós en allò, perquè hi havia alguna dolent en allò, perquè hi havia alguna descontrolat, terrorífic en el fet de connectar amb aquella part. És un molt bon moment al voltant del dia 22, precisament per connectar amb tot allò nostre que ha estat desterrat i abraçar-ho. Per molt dolorós que sigui, per molt terror que ens generi el fet de que els altres ens puguin rebutjar, perquè és allà on hi ha tresors ocults. Això és també Plutó, i és allà també, en aquestes parts que et sentim més imperfectes i més inadequades, on hi ha saviesa. Això és Quiró. Per tant, volem incloure ombra, volem incloure el que és més dolorós, perquè volem saviesa i volem recuperar tresors ocults de la nostra personalitat que estan allà latents. Per tant, aquesta temporada de Leo, la connexió amb el nen diví passarà per tots aquests processos. Mireu de cara aquesta segona cara que teniu. Mireu totes aquestes dinàmiques d'hipocresia i tracteu-vos amb molta compassió i molt de carinyo, senyores. De veritat, tracteu-vos amb molta compassió i molt de carinyo i sigueu flexibles amb vosaltres mateixes. No penseu que perquè connecteu amb aquestes parts menys adequades tot això us fa menys valuoses. Intenteu aprofitar aquesta temporada de Leo per mantenir la idoneïtat del nen diví i per fer-vos responsables d'expressar tots aquests talents, fins i tot els que estan per perfeccionar, connecteu, que són aquests que estan en l'ombra, connecteu amb aquestes dimensions, perquè allà hi ha tresors i toca fer-se responsable d'aquests tresors en plena temporada de Leo. Vaig l'altre dia explicar-los a les alumnes, quan parlàvem de l'eix de Lleó Aquari, els hi vaig explicar un mite o un passatge de l'Odissea. Sabeu que Odisseu,
a l'Odissea, és un arquetip de l'heroi, que això va amb la imatge aquesta de Leo, no? El nen diví, l'heroi amb un propòsit, i l'heroi com una metàfora del viatge de procés d'individuació, de la trobada amb nosaltres mateixos i el desplegament de tota aquesta identitat que anirem fent al llarg de la nostra vida. Hi ha un passatge superinteressant que va amb aquesta oposició de Sol a Lleó amb Plutó, que és un moment en què Odisseu es troba amb el déu Èol, que és el déu del vent, i el déu Èol li diu, bueno, ja és hora de tornar cap a casa, jo ara et donaré un regal, que és un sac ple de vent, que tu hauràs d'obrir demà perquè tots els vents et siguin favorables i puguis arribar a casa molt més ràpid del que has arribat fins aquí. Odisseu va agafar el sac, se'l va endur al seu vaixell, el va deixar a dalt a coberta i, olvidadizo i descuidado, que deia aquell, se'n va anar a dormir a la part de baix. Què va passar? Durant la nit, la tripulació, envejosos de tots els favors que els déus li estaven fent a Odisseu, van decidir obrir el sac per veure què és el que Èol li havia donat. I en obrir el sac, tots els vents, tot aquest regal que se li havia ofert es va escapar. De tal manera que l'any demà al matí Odisseu va veure que havia perdut aquest favor que li havia donat Èol i va decidir fer marxa enrere per demanar-li si podia tornar-li a omplir el sac de vent. A la qual cosa Èol va contestar que no, que allò era un regal que se li havia fet i que ell era el responsable de custodiar i gestionar aquest regal que se li havia fet. I que si durant la nit i el son havia perdut l'atenció cap a aquest regal, era responsabilitat i problema seu. Moraleja d'aquesta història. Els favors que els déus ens donen, senyores, no són res més que aquests talents. Això que ens fa únics és una combinació de qualitats que està feta i pensada especialment per nosaltres. I és responsabilitat nostra ser conscients de tots aquests favors, de tots aquests dons. Què vol dir no ser conscients d'aquests dons? Precisament allotjar part de tot això que se'ns ha donat en la dimensió de l'inconscient. Perquè des d'allà no només no registrem això com a talents, sinó que no els fem servir. I aquí és on faltem el nostre deure, i aquí és on hi ha també la dimensió de verge, que dèiem abans connectada amb Lleó, que és ser prou humils per fer-nos responsables d'aquests talents, perquè, novament, i com us deia abans, el món els vol. És com si estiguéssim, és com si amb nosaltres hi hagués, que aquí hi ha la dimensió de fill de Déu, de Lleó, i hi ha també la sensació de direcció, jo he vingut a fer coses importants. Jo sóc important. Per què sóc important? Perquè tot això que se m'ha donat, el món ho necessita. I jo ho he d'oferir al món. Llavors hi ha aquesta sensació de ser l'escollit, amb el que connecta Lleó, però no l'escollit en el sentit arrogant respecte a jo ho soc i tu no, sinó en la capacitat de veure quants escollits hi pot arribar a haver i que cada escollit té la seva responsabilitat respecte a tots aquests dons que se li han donat i com posar-los a damunt de la taula perquè el món els pugui fer servir. Llavors, l'autoexpressió i la consciència de tot això que som és el que metafòricament, quan Odisseu se'n va a dormir i és de nit, de cop perd l'atenció. Això és el mateix que dir, quan tot això està allotjat a l'inconscient, en la part fosca de la psique, perdem el control de tot això i faltem a la nostra responsabilitat. Alhora també és molt important aquest passatge en què la tripulació, envejosa dels dons que li havia donat Odisseu, la tripulació envejosa d'aquests dons de cop decideix obrir el sac i es perden, no?, aquests dons. Com es pot llegir això? De moltes maneres, però jo sempre m'agrada parlar del que la solaritat provoca en un moment donat cap enfora. Una vegada vaig sentir un astròleg dir que quan tu estàs connectant bé amb la teva solaritat, quan tu ets honest amb la teva solaritat, això no genera fricció amb l'entorn. Jo crec que això no és veritat. El sol, per lluminós, sempre genera enveges. Quan algú desplega els talents i l'autoexpressió, sempre hi ha algú altre que això li genera enveja. Què és aquesta enveja?
Aquesta enveja és la distància interna que la persona envejosa té respecte a la seva pròpia solaritat. Segurament el que l'enrabia, perquè en realitat ho valora, és veure com l'altre desplega amb tanta naturalitat, amb tanta gràcia, aquests talents que se li han donat i el grau de dificultat i terror que aquesta persona té a nivell intern per desplegar els seus propis talents. Llavors, en aquest sentit, la solaritat sempre generarà i aixecarà enveges i en el moment en què vosaltres desplegueu la solaritat i aneu sent cada vegada més coherents amb aquest sol que teniu a la vostra carta, com els donetes de us saldran amigos per totes partes, també us saldran enemics per totes partes i és part del peatge, senyores. És part del peatge de ser un mateix i és part del peatge de ser coherent amb un mateix. Per tant, quan us trobeu en aquests contextos, allò no parla tant de vosaltres, sinó de la persona que està experimentant aquesta enveja i com, us torno a repetir, tot això forma part del peatge d'Escorpió, perdoneu, de Lleó, que passa per la dimensió complementària d'Escorpió, que és un signe amb el qual està quadrat, que és com en un moment donat la solaritat d'un altre, l'energia de Lleó d'un altre, pot despertar en mi tot el meu que està ocult, com pot ser la distància interna que tinc jo amb el meu sol. Això és de dimensió d'Escorpió, perquè és de dimensió d'inconsciència i és de dimensió d'alguna cosa que a través d'una emoció traumàtica, com pot ser l'enveja, em pot connectar amb la possibilitat de recuperar aquesta dimensió solar. L'enveja, senyora, sempre és un gran indicador que ens pot portar a recuperar grans parts o parts molt valuoses de tot allò que som. Molt bé, i dit això, en temporada Leo, espero que totes pugueu aprofundir amb aquesta individualitat i trobar-vos amb aquesta ombra que vol ser regenerada. Saltem el dia 24, que Mercuri es posarà directe. I el dia 24, Mercuri es posarà directe a partir del grau 16 de cranc, però abans d'explicar-vos això de Mercuri, dos dades importants. Per les que estigueu escoltant aquest post a principis de juliol, el dia 1 de juliol farem una xerrada online amb l'Alejo López parlant de l'entrada de Júpiter a Lleó a les 7 de la tarda online. Us podeu inscriure a la pàgina web d'Àgora d'Astrologia, que és l'escola que tenim amb l'Alejo López, agoradeastrologia.com. Allà hi trobareu tota la informació del que oferirem en aquesta xerrada. Parlarem de l'arquetip de Júpiter a Lleó. Tenim un any per endavant col·lectivament amb aquest trànsit de Júpiter a Lleó, com afectarà les persones de Lleó, com afectarà la resta de persones que tenim planetes en signes fixes. Serà a les 7 de la tarda online i us esperem a totes. Qualsevol dubte per la inscripció ens podeu escriure a través de les xarxes, tant a l'Alejo, que és el seu perfil d'Instagram és Alejo López Astrology, en el meu cas és la Lluna. La Pruna, com ja sabeu, i ens podeu escriure a través dels nostres perfils personals o directament al perfil d'Àgora d'Astrologia, que també el trobareu a Instagram. Dit això, el dia 25 de juliol també hi ha una altra cosa important. Senyores, sovint a l'hora d'interpretar les cartes, quan entrem en la dimensió de la casa 12, hi ha molta dificultat per interpretar els planetes que estan allotjats. Sentireu mil temptatives diferents d'interpretació. Els astròlegs divergim molt respecte a com s'han d'interpretar els planetes a la casa 12, perquè la casa 12 és un espai de la carta on tot allò que és definit, tot allò que ha tingut forma en un moment donat, comença a perdre-la. És l'espai on la individualitat queda dissolta en la dimensió de lo col·lectiu i és l'espai també on ja no és tan fàcil definir les coses pel seu nom. Per això genera tanta dificultat la interpretació de planetes a la casa 12 i alhora és un espai on, si vosaltres enteneu el zodíac com un cercle, com un cicle, si arrenquem a Àries, quan arribem a Peixos, o si arrenquem a la casa 1, quan arribem a la casa 12, és un moment d'esgotament del cicle. És un moment en què ja hi ha un moviment de tancament i a l'hora d'obertura del nou cicle és un moment de finals. Llavors, quan els planetes estan a la casa 12, són planetes que estan com acabant un cicle. Ens posem ara una mica místics, però del que anem a parlar ara són de planetes que a nivell anímic estan acabant en aquesta encarnació la seva última fase. És com si la persona nasqués
amb una saviesa molt profunda al voltant del que representen aquests arquetips i d'alguna manera fos pràcticament mestre en l'expressió d'aquests arquetips. Ara bé, per què és mestre en l'expressió d'aquests arquetips? Doncs perquè hi ha en aquests planetes allotjats en la casa 12 tota la memòria col·lectiva d'experiències humanes que hi ha hagut al voltant de jugar aquell planeta. Ara imagineu-vos que jo tinc un Mart a la casa 12 i que cada cop que jo vull fer anar el meu Mart, no trobo el meu Mart, perquè a casa 12 lo individual es perd, sinó que trobo l'experiència a través de la memòria col·lectiva de totes les persones que han tingut Mart, és a dir, tots els éssers humans que han existit, i de com han fet servir aquest Mart. Llavors, imagineu-vos com, tot i que jo conscientment no noto ni m'arriba a la memòria, gràcies a Déu, totes aquestes experiències, sí que hi ha alguna cosa a l'hora de poder definir de quina manera el vull treure que és confosa. I aquí és on parlem d'aquesta dificultat d'expressar els planetes a la casa 12, perquè tota aquesta memòria és col·lectiva, senyores. Nosaltres tenim una psique individual i quan traiem algun planeta l'hem de filtrar a través de la psique individual. Hi ha una dimensió de la individualitat d'aquell planeta que no notem i per això ens costa tant jugar als planetes a la casa 12. El dia 25 de juliol, senyores, farem un curs de 4 hores al voltant dels planetes a la casa 12. Com interpretar aquests planetes? Anirem passant per cada un dels planetes per parlar de com és l'experiència de la persona que té aquell planeta a la casa 12 i, sobretot, com ho podem fer per accedir a aquesta energia sense que ens generi tanta angoixa, que és el que habitualment passa amb els planetes a la casa 12. Quines són les respostes que tenim més habitualment a aquests planetes, com ens defensem de l'energia de la casa 12 i com ho podem fer per connectar amb el que és essencial d'aquesta posició, que és que són planetes que precisament perquè arrosseguen aquesta memòria, aquesta saviesa, han vingut molt clarament a estar al servei de lo col·lectiu. Totes les persones que tingueu planetes a la casa 12 teniu un deure amb lo col·lectiu. Heu vingut a sacrificar la dimensió individual d'aquells planetes en pos del bé col·lectiu. Per tant, us proposo de tot cor que entreu a la nostra pàgina web de Node Nord en aquest astrobreu que farem de Casa 12, aquest és el títol de l'astrobreu, el dissabte 25 de juliol a les 9:30 i el donarà l'Alejo López online, que ell ja ha donat molts cursos a la Faculty of Astrological Studies de Londres, que és una de les escoles doncs, amb més substància astrològicament parlant a nivell d'astrologia psicològica d'Europa, al voltant precisament de la casa 12, i us asseguro, perquè jo he estat en un dels seus cursos de casa 12, que l'Alejo té unes metàfores, unes imatges, perquè pugueu entendre bé de què va aquests planetes a la casa 12, que són, bueno, mel, senyores. Molt bé, dit això, recuperem que el dia 24 estàvem dient que Mercuri arrencarà directe des del grau 16 de Cranc. Quan Mercuri arrenca directe? Sabeu que el Mercuri és el planeta que retrograda més, sabeu que quan hi ha retrogradacions de Mercuri estem revisant la dimensió del com processem la informació i en aquest cas com processem la informació amb tonito de cranc, que vol dir com ens fem nostra i subjectivitzem la informació que arriba de fora, com registrem la manera en com se'ns va col·locant aquesta informació. I quan Mercuri es posa directe, jo crec que durant aquests mesos, el que haurem estat, aquestes 3 últimes setmanes, a partir del dia 24 de juliol, el que haurem estat fent és processar aquests matisos que ja en vam parlar al mes de juny. Com anem digerint i anem personificant, individualitzant, fent-nos nostra la informació que ve de fora i també quina càrrega emocional i subjectiva tenen les nostres narratives, senyores. Com ens diem les coses, com ens expliquem les coses, on fem dramites que no caldria que els féssim. Tot això és el que s'haurà posat en revisió en aquesta retrogradació i que el dia 24, des del grau 16 de Cranc, per tant, persones amb planetes al voltant 16 de Cranc o de Capricorn, aquest canvi de direcció de Mercuri el notareu amb més claredat i simplement avisar-vos que Mercuri no sortirà de l'ombra, vol dir de la influència encara del procés que haureu viscut amb aquesta retrogradació fins al dia 6 d'agost, que arribarà al grau 26 de Cranc, que és des d'on va començar aquesta última retrogradació. Espero que no hagueu tingut gaires alts i baixos amb aquesta retrogradació de Mercuri, però que hagueu pogut aprofitar molt bé aquest procés de revisió i de la retrogradació de Mercuri del dia 24 saltarem al dia 26, que Saturn també, perdoneu, de l'arrencada directa de Mercuri el 24 saltarem al 26, que Saturn també començarà la seva retrogradació.
de l'entrada directa de Mercuri, saltem aquesta retrogradació de Saturn de 2026, que començarà des del grau 1444 d'Àries i anirà fent marxa enrere fins a final d'any. Per tant, si us hi fixeu, aquest mes de juliol comencen dues retrogradacions, la de Saturn i la de Neptú, que duraran fins al mes de desembre. Llavors, en aquest sentit, senyores, és un molt bon moment amb la retrogradació de Saturn per revisar tot el nivell de gestió que hem fet de l'energia d'Àries. Recordeu que quan Saturn entra a un signe, el que vol que fem amb aquell signe és que ens fem responsables de la manera individual que tenim d'expressar aquell signe i que aconseguim apostar per donar forma a l'energia d'aquell signe des de la consciència de manera responsable i sobretot estant atents als desajustos al voltant de l'energia d'aquell signe, on hi ha els excessos i on hi ha els detriments. Recordeu que Saturn sempre té la intenció de donar forma de manera regulada, però quan retrograda és el moment en què posem en revisió més específicament els desajustos. Aquest és el tema. Llavors, on hi ha els desajustos d'Àries? Com es desajusta Àries? Àries nosaltres podem tenir una distància interna amb l'energia d'Àries. Recordeu que més enllà de si teniu o no planetes a Àries, teniu Àries en algun lloc de la carta i totes teniu Mart, que és el regent d'Àries. Teniu una àrea de la vida, una casa que està allotjada en l'energia d'Àries. Per tant, aquest Saturn a Àries us està passant per alguna de les vostres cases. Senyores, les que fa temps que escolteu aquest podcast i voleu entendre millor això dels graus, voleu el significat de les cases, recordeu que teniu disponible a la nostra pàgina web un curs de 8 hores gravat d'introducció a l'astrologia que dono jo, i allà parlem de tot, del significat de planetes, de cases, de signes. És un curs que tothom que l'ha fet està supercontent i ja el teniu disponible a la nostra pàgina web a l'apartat de cursos gravats. Si teniu qualsevol dubte, escriveu-me a les xarxes. Però moltes vegades m'escriviu preguntant què vol dir casa 5? Què vol dir casa 10? Què vol dir... Vale, aquest tipus de preguntes les teniu contestades en aquest curs, al qual podeu accedir quan vulgueu i teniu un mes i pico de temps per anar-lo mirant. Vale? Dit això, la casa on tingueu a Saturn que comenci aquesta retrogradació és una casa que el que farem és revisar això que acabem de dir ara. Quin és el grau de compromís, de realisme i de capacitat de materialització nostra de l'energia d'Àries en aquella àrea de la vida? En quins aspectes, senyores, no hem estat prou valentes? En quins aspectes no hem connectat prou amb la necessitat d'expressió lliure del que som? En quins aspectes ens hem acollonit? Recordeu que l'energia d'Àries entra en contradicció sempre, per definició, amb el que és el nostre patró lunar, perquè la lluna vol de tot menys agafar risc i sortir de la zona de confort. Llavors, aquest Saturn a Àries ens està d'alguna manera dient que en la vida hi ha moviments d'arrencada que impliquen sempre risc. 10.000 coses començaran al llarg de la nostra vida i cada vegada que comenci alguna d'aquestes coses entrem en risc, senyores. Per què? Perquè tot el que comença de zero encara no té experiència. Tot el que comença de zero encara no ha tingut temps de perfeccionar-se. Hi ha una pàtina de vulnerabilitat que està sempre en qualsevol cosa que comença de zero, perquè no hi ha hagut recorregut, perquè no hi ha experiència, perquè encara no sabem que hi ha una incertesa absoluta. Tot això és part de l'energia d'Àries. Les persones que tingueu energia de tendència conservadora a la vostra carta, l'EAC, més de Capricorn, més de Balança, més de Cranc, fixeu-vos que són els signes amb els quals Àries entra en tensió per quadratura i oposició, és molt important que aquest Saturn a Àries el pugueu aprofitar per donar més autoritat a aquesta dimensió d'arrencada, de valentia, i per insuflar aquest punt arià, que el que fa és complementar, de fet, perquè Cranc no es quedi apoquinat allà amb un raconet i no vulgui sortir de la closca, necessita la valentia d'Àries. Perquè Balança no es quedi amb una dinàmica de complacència eterna i sí, carinyo, tot el que t'hi vulguis, tot el que t'hi vulguis, necessita l'energia d'Àries perquè és la dimensió de la individualitat i de la reafirmació d'aquesta individualitat la que compensa aquesta energia d'Àries. I perquè Capricorn no es quedi en un espai de rigidesa absoluta, ha d'entendre que hi ha tota una dimensió de lo nou que sempre portarà
incertesa. I que, per tant, aquesta inèrcia que pot tenir de vegades Capricorn de controlar-ho tot i que tot sempre es quedi com està, aquí Capricorn està perdent una dimensió de cardinalitat que té i està perdent la dimensió aquesta com d'assumir un marge de risc que hi serà sí o sí. Assumir que hi ha una part on no podem preveure-ho tot, hi ha una part d'imprevisibilitat que entrarà en joc sí o sí tota l'estona. Llavors, és molt important que amb aquest Saturn passant per Àries, totes aquestes persones que teniu planetes en aquests altres signes i que segurament l'energia d'Àries us generarà més repte, que intentem veure quin és el vostre grau de responsabilitat respecte a l'acció d'aquesta energia i com no esteu tenint en compte el que és la qualitat. Segurament hi ha molt judici amb l'energia d'Àries quan veniu d'aquests altres signes, perquè posen escac la vostra pròpia energia. Llavors, com els hi comentava a les alumnes ara fa un parell de setmanes, el grau de distància interna i de no identificació que teniu amb aquell signe, la distància d'identificació amb aquell signe, és el que fa que el rebutgeu més o menys. Però alhora, també sovint heu de pensar que podeu no tenir planetes en aquell signe, és igual, teniu aquell signe, perquè el zodíac és una unitat, senyores. No existeix algú que tingui 4 signes només. A la carta, tots tenim els 12 signes. Per tant, és una dimensió, és una fase de l'experiència, del procés d'individuació que no esteu entenent i que és important que entengueu. Si us sentiu ofeses per la direccionalitat d'Àries, aquesta expressió tan espontània, si sentiu que això és massa invasiu, si sentiu que és massa histriònic, si sentiu que està cridant massa l'atenció, si teniu tota aquesta pàtina de judici amb l'energia d'Àries, jo us proposo que amb aquesta retrogradació de Saturn reviseu aquesta dimensió i entengueu quina és la qualitat que hi ha darrere d'aquesta energia. Aneu a recuperar el clima astral del mes de març, que és quan comença la temporada d'Àries, per escoltar totes les qualitats que ens proposa l'energia d'Àries, que són moltíssimes. I dit això, també les persones que tingueu energia pròpiament a Àries, aquesta retrogradació de Saturn el que pot és ajudar-vos a regular-la si és en excés. Què vol dir? Com entra en excés l'energia d'Àries? Doncs amb tot això que acabem de dir fa un moment, de fet. És a dir, si jo tinc distància interna amb l'energia d'Àries, qualsevol expressió de l'energia d'Àries la llegiré com una invasió. L'energia d'Àries no està feta per regular-se, està feta per ser, està feta per existir sense filtre, de fet. Ara bé, naturalment, el que compensa les persones que teniu energia d'Àries són tots els signes aquests que acabem de dir. Capricorn ajuda a l'energia d'Àries a regular-se i no a simplement, penseu que Àries és capaç, perquè té molta energia, és la primera fase del zodíac, d'anar fent dispensi d'energia sense control. Capricorn ajuda Àries a regular aquesta energia i enfocar-la cap a alguna que acabi agafant forma. Cranc l'ajuda a connectar amb la vulnerabilitat. Per què dic això? Amb la por. Per què dic això? Perquè Àries no es torni que actuï amb temeritat. Temeritat vull dir amb un risc que està per sobre de la seva vida. Perquè Àries no arribi en aquests espais, és molt important introjectar la vulnerabilitat de Cranc, que és la vulnerabilitat de l'humà. Jo tinc un cos que pot ser ferit. Jo no sóc etern. Aquestes, les coses que a vegades els signes de foc no entenen. No sóc etern, puc morir. Per tant, al tanto en quins espais, o sigui, coratge sí, però amb un marge de seguretat. I després, finalment, balança, que el que ajuda a l'energia d'Àries és entendre que és una energia que s'ha de regular amb l'altra, que no existeix de manera aïllada. Àries no té registre de l'entorn, ni del que ha passat, això també és la dimensió de Cranc, ni de... O sigui, té clar que vol anar cap a algun lloc, però donar sentit a aquest vull anar cap allà o fins i tot en un moment donat registrar que hi ha altres persones i que pot ser que la meva voluntat entri en conflicte amb aquestes altres persones, tot això és part del que ara, amb Saturn retrogradant, les persones que teniu planetes a Àries en excés haureu de revisar i regular des d'aquest lloc. Saturn retrograda, senyores, des del grau 14 d'Àries, retrograda fins al grau 7, 55, per tant, fins al grau 8. Totes les persones que teniu planetes entre el grau 15 i el grau 8 d'Àries estarà, durant aquests mesos, Saturn fent marxa enrere. Us tocarà i haureu de revisar el compromís, aquesta regulació, amb aquests planetes que segurament ara el que rebreu són les conseqüències.
Quan Saturn toca alguna cosa és el moment de recollir els fruits de la sembra. La pregunta és quina ha estat la vostra sembra. Si hi ha hagut excessos d'aquesta energia d'Àries, si us heu passat d'impositives, d'agressives, de prendre decisions que són absolutament unidireccionals, si heu fet alguna cosa que va en aquesta direcció, amb aquesta retrogradació de Saturn i amb aquests propers mesos rebreu les conseqüències de tot això. Per tant, és moment d'acostar-vos a aquesta revisió amb humilitat i de veure de què us heu de fer responsables i què heu de reconduir. Això va molt bé, aquesta paraula, amb una posició de Saturn Àries, perquè al final l'energia d'Àries vol direccionar-se, vol enfocar-se, i Saturn aquí l'ajuda a enfocar-se de manera efectiva a través, com dèiem, del compromís i de fer-se responsable. I dit això, espero que aquesta retrogradació de Saturn vagi bé. Dit això, saltem al dia 29, que tenim l'últim esdeveniment d'aquest mes, una lluna plena a Aquari, que ve intensa. I de la retrogradació de Saturn el dia 26 passem al dia 29, que tindrem una lluna plena a Aquari, concretament al grau 629 d'Aquari. Per què us he dit ja només començar el podcast, us he explicat que serà una lluna intensa? Doncs perquè aquesta lluna plena vindrà amb un sol en conjunció amb Júpiter i tot això oposat a una lluna Aquari, sabeu que les llunes plenes són oposicions Sol-Lluna, en conjunció amb Plutó. Per tant, el que hem comentat de la temporada de Lleó, aquesta entrada de l'energia del Sol a Lleó que s'oposarà amb Plutó, vindrà accentuada i exagerada per aquesta conjunció de la Lluna amb Plutó. És a dir, aquí tindrem una llunació que està posant de manifest, està subratllant aquests reptes d'aquesta temporada de Lleó, que és connectar amb tota la dimensió de la individualitat, ara vaig afegir una informació aquí, perquè hi ha la Lluna Aquari, en contraposició amb la necessitat de pertinença al grup. Això és molt important, senyores, i això va amb el diàleg que té la polaritat Aquari-Lleó. Sovint, quan estem molt identificats amb l'energia d'Aquari, Aquari té un grau de dependència del grup, que aquí hi ha l'ombra de Lleó, i del fet de ser inclòs en aquest grup, no? El fet de ser un més del grup. Aquari està intentant rebutjar, quan està disfuncional, tot el que sobresurt. Per què? Perquè aquí som un grup d'iguals, aquí tots som iguals. I hi ha en aquest moviment d'igualtat sovint una temptació d'homogeneïtzar. Passa sovint als espais d'activisme on tothom vesteix igual, tothom diu el mateix, tothom pensa igual i tots sempre estem d'acord amb tot. Això, senyores, és l'anti-aquari, és l'aquari immadur. Sabeu que els últims signes costa molt que aquella energia es manifesti de manera harmònica i madura. En aquest cas, és l'aquari immadur. Per què? Perquè està negant la dimensió del lleó, que és un estat psíquic que arriba molt abans de que arribi aquari i que, a més, el complementa, que és la dimensió de la creativitat individual. Si aquari representa la creativitat col·lectiva, aquesta creativitat col·lectiva neix precisament de la diferència entre els membres que formen part d'aquesta col·lectivitat i aquesta imatge de lleó com una estrella i la imatge d'Aquari com la constel·lació, és a dir, la interacció i el que neix de sumar totes aquestes individualitats. Però, molt important, no hi pot haver creativitat col·lectiva si abans no hi ha creativitat individual. No hi pot haver algo que construïm de manera conjunta tot aquest grup d'individus si aquests individus no són individus. Què vol dir? No han entrat en la fase aquesta d'individualització i diferenciació. Llavors, sovint precisament el que es dona en aquests espais de grup és un tipus de toxicitat, i aquí fico aquest Plutó que estarà en conjunció amb aquesta lluna plena Aquari, la toxicitat que es genera per la necessitat de pertinença al grup. Què vol dir toxicitat? La toxicitat de jo nego parts de la meva individualitat. Hi ha determinades dinàmiques o coses que es diuen o el que defensem o com ho defensem en aquest grup que a mi em genera rebuig. Però no ho dic. Per què? Perquè vull seguir formant part del grup. Això el que estic fent, senyores, és trair aquest sol a Lleó amb Júpiter, que és aquesta dimensió de què passa amb la meva ètica individual que neix del meu propi criteri. Llavors, com en un moment donat,
perquè no vull cridar l'atenció i perquè no vull haver-me de confrontar infantilment amb la possibilitat de que el grup em rebutgi, aquí hi ha la lluna en Plutó, Aquari, Madura, perquè no vull confrontar això, el que acabo és negant tota una dimensió del que sóc. Llavors, molt important amb aquesta llunació Aquari, senyores, perquè tot això vindrà amb quadratura amb Quiró, novament. Llavors, al tanto amb les temptatives infantils per ser inclosa en aquesta dimensió del grup, jo et dic el mateix que el que diu el grup i no sóc capaç de generar un criteri propi individual i no sóc capaç de donar autoritat a aquesta individualitat per por de ser rebutjada i exclosa. Recordeu que les llunacions són moments en què tot està molt a flor de pell. Aquí hi ha un Plutó implicat en aquesta equació. Plutó genera profunditat a nivell d'emocions, per tant, tot el que es pot despertar poden ser, recordeu que la lluna plena és un moment en què es fan conscients determinades dinàmiques internes, més emocionals, més lunars, es poden fer conscients dinàmiques internes que ens són molt incòmodes. Ens poden fer conscients dinàmiques internes del grup que estan podrides. Es poden fer conscients determinades dinàmiques de dependència que tenim en el grup que són incòmodes de veure. Tot això es pot fer conscient de cop, Plutó insufla intensitat, i Júpiter, que està implicat en aquesta equació perquè està fent conjunció des de l'altre costat de la llunació amb el Sol al Lleó, aquí hi ha una dimensió d'explosió que al tanto, senyores, també, perquè amb aquesta combinació hi haurà explosions egocèntriques que ho poden cremar tot en un moment donat. Llavors, al tanto, perquè qualsevol lluna plena és un diàleg que busca punts d'equilibri i és un moment en què hem d'aconseguir equilibrar bé col·lectiu amb bé individual, individualitat, creativitat individual amb creativitat col·lectiva. No podem renunciar a cap d'aquestes dues coses i fem el que fem, hem d'incloure les dues dimensions perquè si no el que estarem fent és polaritzar-nos cap a un costat d'aquesta llunació i ens arribarà l'energia oposada i per tant en tensió i en conflicte, perquè és una oposició des de fora a través de la dinàmica projectiva. Senyores, espero que tingueu una bona llunació, espero que tingueu un bon mes de juliol i ens veiem al final d'aquest mes de juliol per parlar del clima astral d'agost, amb aquest eclipsi fantàstic i meravellós que hi haurà. Confio poder fer aquest clima astral perquè a finals de juliol, bueno, per una sèrie de coses se'm gira una mica així la vida, estaré en un moment així una mica més delicat. Llavors, no sé si tindré temps, confio i desitjo que sí, i si no us el penjo a principis de juliol, segurament us el penjaré a principis d'agost, d'acord? Però espero i desitjo que tingueu un bon mes de juliol. Una abraçada!